Salutacions, molt bona vesprada des del trinquet municipal de Berreguard. Benvinguts a l'última partida de la lligueta de semifinals de l'individual d'escala i corda, l'edició número 27. Sabem que el Soro serà el gran finalista perquè té 9 punts, és a dir, ha guanyat les 3 partides, sempre ha deixat els rivals pues, en 20, com va ser el cas d'ahir a Pelayo a Fageca, o el cas de dimarts passat a Massamagrell, on va deixar també a 20 a Santi, i ho va tindre una miqueta més complicat a Vila-real contra Pujol, que va guanyar per 60-35, així estan els resultats, i estem dient que el Soro és finalista perquè té 9 punts, però queda una plaça per a la gran final. Podria ser per a Fageca, que té 4 punts, o podria ser per a Santi, que té 2 punts i encara té que disputar la partida d'avui. El jove mitjer de Finestrat, si avui fa 2 o 3 punts, automàticament està en la final. I per a convidar-nos a comentar la partida està Pablo de Sella, un home que va patir a Pujol segon en este individual a Vila-real i que ha tingut també l'oportunitat de vindre esta setmana a entrenar en Santi de Finestrat. Pablo, bona vesprada. Molt bona vesprada. Què pot parar esta partida que és decisiva, almenys per a Santi, perquè Pujol ja no té res a fer? Santi, si jo crec que hauria de fer una bona partida perquè per guanyar i per fer un poc d'història, no? per clavar-se un altre mitjer en la final d'individual, que seria una cosa molt bonica per a ell. Recordem que en 27 anys d'existència de l'individual d'escala i corda, només ha hagut un home que ha sigut capaç de jugar 3 finals de l'individual. Va ser Grau, en 2 va perdre contra Sarasol i en l'any 2000 li va guanyar a tot un Álvaro per 60-40. Estem veient la recreació virtual del trinquet de Berreguard, un trinquet boníssim, sobretot per a la gent del Raspall, i un trinquet també molt bo per a la gent que jugueu a l'alt. Sí, és molt bo. Jo sí, he jugat 2 o 3 voltes i m'agrada piso ràpid, les parells fan el que tenen de fer. Per un trinqueter i un de l'alt, li agrada molt aquest trinquet. Hem de parlar també d'incidències o factors a tindre compte en la partida. S'ha fet la reballada, li ha tocat manar a Santi i Santi s'ha inclinat al dau. Per quina raó creus tu que s'ha anat al dau? Perquè és el primer joc i al estar un poc gelat i això, ell pot tindre la primera pegada i pot fer el primer joc allà al dau. Pues a Javier Pujol li ha tocat triar feridor i s'ha decantat per Ximo Oltra. A sobre de bo, primera ferida que fa Oltra, ja fa bé el dau Santi, a l'altura del nou la juga de rebot, intenta tallar corda Pujolet, ja s'havia fet avant Santi, i primer 15 que suma Santi. Sí, Santi, si fa aquest dau ahí a l'esquerra i després s'enganxa ja a bolera, Javi Pujol pues, tindrà que suar per guanyar. Abans de la partida jo he tingut l'oportunitat de xerrar amb Santi. Dic, què passarà a Massamagrell? Dic, 60-20 és una miqueta voltat. Diu, em va eixir tot mal. Diu, jo en la vida he jugat tan mal, ese dia no em va dir la pilota, perquè, per exemple, sense anar més lluny, l'any passat ell va jugar contra Soro, en Pedreguer, en l'individual, i van arribar a estar igualats a 50. Sí, 50 i tirant-les dalt i molt bona partida. Jo vaig parlar amb ell i també em va dir que són dies que passen en la pilota, dies que es peguen i dies que no es peguen ni la mà, però bé. Diu que l'altre dia se va prendre en resignació cristiana, diu, doncs mira, la meva partida, la que m'ho jugué tot, és esta, la d'avui diumenge, quan ja està 30 per cap el jove jugador de Finestrat, intentant d'ahir fer la caiguda a escala, tallant corda, buscant els peus a Pujol, ja ha tingut que posar la palma, va cremant corda aquesta pilota, es defensa Pujol, ataca Santi, Pujol que se'n ve avant, la pilota que anirà fins al mateix frontis, i 15. Està jugant molt, molt ben jugat, Santi, buscant-lo per davant, que no faig a rebot, que és on Javi Pujol té lo fort i molt ben jugat. Valnet fent el joc des del dau. Santi, li estan donant de 10. Apretant la ferida a Oltra, fa bé el dau. Santi. Pujol la té passant, encarant-se al palquer de baix, posa la volea Santi, ha estat a punt d'esbarar-se, recupera la verticalitat. Li la canta bé Pedrito. No és bona. És 15 per a Pujol. Sí, molt ben jugat de Pujol, no? Buscant darrere, a rebot, que juga Santi, que és on més pot patir el jugador de Finestrat. Ha arribat a estar en Valnet, Santi de Finestrat. Ferís Oltra. Faldau Santi, ràpidament se'n ve a buscar la pilota avant. Intenta castigar
Posa la mà dreta poderosa. Puchol. Apressa, apressa i la canta Pedrito a Santi. Ha posat una palma defensiva a Puchol. Intenta amagar-li la, a la careta i ho troba Santi. Jugat. Primer joc que tanca Santi de Finestrat. Molt ben jugat de Santi, buscant per davant. Aunque te la passe, tornant a passar-la. I així esperem veure una bona partida per part dels dos bandos. Tu creus que avui Puchol a lo millor ve en els braços una miqueta caiguts perquè saps que no el jugues res, però bueno, sempre tens la possibilitat de dir que pots quedar tercer. Sí, jo crec que Puchol, un jugador de pilota mai va en els braços caiguts, no? Perquè una partida és una partida i tots volen guanyar. Això de braços caiguts jo crec que no està fet. I recordem també que sempre n'hi ha un premi econòmic al guanyador de la partida, és a la corda, que diguem. Clar, i tots volen guanyar. Pues continua entrant públic al trinquet de Berreguard. No és l'horari més habitual de les partides de l'alta, sí, zona de raspall. I la gent, pues, com és de poble i s'ho prenen paciència, sempre diuen anuncien a la mitja, però sempre es començarem a l'hora en punt, mentre es van arreglant les travesses. Però bueno, això són les peculiaritats que té el món del trinquet. Així tenim també un bon feridor. A Miguel. Miguel. Fill entre... Miguel i Barraca, no? Miguel són els més habituals. Feridors de Pedreguer. Ara ferit Pedrito, Faldau Puchol, li entra de palma Santi, contrarresta Puchol, Santi, enviant a l'escala, la feina és per a Puchol, que pega en la corda, 15 per a Santi, 15 blau. Sí, Santi té que adaptar-se i jugar a l'aire, tot el que puga, no? Com a ser mitger, està ben posat. Bona ferida de Pedrito, es fa avant Santi buscant els peuets a Puchol, ha fet una pilota complicada, ara li toca Fils, ara sí que la té bona Puchol, buscant el peuet, li diuen a Santi que arriba, Puchol a l'escala, es pot jugar, no la té passat, no, 15 no. Per a Puchol. Puchol, si, això, si busca el rebot, Santi tindrà que també que suar-ho pa guanyar, perquè no és la pilota de Santi, però Santi està ben posat a ella. Ha ferit Pedrito. Pedrito li diu a Santi que es farà avant. Ara la porra a Santi. És la primera vegada que es posa per davant en el marcador, en un joc. Puchol. 30 per 15. Exercint pràcticament de mànager i d'entrenador de Santi. Li canta i li mana molt bé la feina i això és la millor referència que pots tindre, Pablo. Sí, això és... Pobre tele. S'ha quedat a Cidal tancalà. A Cidal modernia. No hem d'estar mirant-la, si no... Pues... El material de la tele l'ha pagat. Però sí, qualsevol toca una pilota. Quan hi ha diners pel mig... Tot el que dèiem, no? Les paraules de Pedro o d'Oltra són molt bones per al que està jugant. Val i 15 per a Puchol. I no vol que li se'n vagi a Santi. Està la volea poderosa de Santi. No ha arribat de milagre a la galeria. I alerta amb Puchol a travegar. És encara sí. Cosa a terra. I la troba i tanca el joc. Ja. 20 per 20, primer joc de Puchol, que el fa també al Dau. I el rebot és on es troba còmode Puchol. Sí, Puchol, la tita, això, te la tira dalt molt fàcil, molt fàcil. Té una pega impressionant. Està collant en guany un any redó, eh? Sí. Des de l'any passat que va guanyar el trofeu de frontó en companyia d'Àlvaro, en guany l'ha tornat a guanyar Álvaro perquè es va lesionar a Xest, ha guanyat el Diputació i possiblement dels joves ha sigut el que més ha crescut. Ha agarrat una forma i una força espectacular. Encetem el tercer joc. Iguals a 20. Santi Aldau, esta és mitja que no comptabilitza. L'altra ja serà falta. Volia apretar en la ferida Oltra. Santi, que fa prou bé el Dau. Ja dic que també li agrada jugar l'individual,
perquè la feina depèn d'ell. Sí, és el que diu ell, no? La feina passa per les teues mans. Entonces és el mateix Santi el que encerta i el que erra. Puchol la té passar, es fa avant Santi, buscant dispeuets a Puchol. És un continu atac del jugador blau. El roig que es defensa. Molt bé, ara. Molt bé, jugat. Pues va dir dos, eh? Puchol passant-la i Santi apretant-la. Santi, que està en edat òptima, té 27 anys. Recordem que fa dos anys se'n va eixir en el circuit Bancasa, formant trio en companyia de Núñez i de Tato, i que van perdre pues, contra dos homes que estaven en un moment de vena i en estat de gràcia com eren, Miguel i Dani, espectacular. Ara té passada Puchol. Puchol es passa a totes. Bé, buscava la careta, s'ha morrat la pilota, bona tallada de corda de Puchol. Ja la té passar Santi, a veure qui podrà més. Puchol que busca el palquet i el troba. Molt bé, Puchol, ara buscant el palquet. La partida que té el seu interès, estem a 500. I Santi que té més a guanyar que a perdre. Molt bé, tallant corda, buscant-li l'esquerra, però ha rectificat Puchol, que juga a la dreta. Ara canvia l'estratègia, buscant caretes, intentant amagar la pilota. Tallant corda, buscant-li els baixos a Puchol. Del 8 i mig la juga ja el jugador de Vinalesa. Enverinat aquesta pilota, la té passar. Molt. Pues té una pilota en extremis, s'ha tret un 15 de la butxaca, Santi. Molt ben jugat per Puchol, buscant caretes i buscant tot, però Santi ara ha tret una pilota espectacular. Molt ben jugat. Si està la legió de seguidors, estos són de Finestrat. Sí, està el xicon este de Morà, de Fúcsia. I una fila més avall és Puchol fans. Estan tots junts. Diu a Puchol. De correguda d'escala, ja li entra Santi. Ara té plantaeta. Té molt bona comunicació entre Pedro i Santi. Estava dient-li Santi, arriba o no? Vinga, cau. Se pot vindre si dalt. Pues és encara dalt, què fa? No. Va buscar picar muralla, li ha tocat sostre a Puchol. Que sou aquí, jo li he entrat ara Puchol o de Bragueta, com més s'estimen. Estem veient moltes bones pilotades. Està Santi, botant i pegant. Està apretant-la molt, Santi, està apretant-la molt. Però ja hem vist que Santi no s'encara dalt, eh? Igual que Puchol s'encara, Santi no vol arriesgar a que li caiga. Es posa en vali 15, Santi, que s'ha de agarrar un respir. Des del mes de juliol està entrenant a les ordres d'Astorgano. Ja està, la segona falta. Segona falta d'Oltra en el joc, per tant, penalitza i es posarà per davant 25-20. Santi en el marcador. Els tres jocs, els tres s'han fet des del dau. Sí, això és... Estan molt a gust allí, no? Així encara no estan posats a l'aire, a reboll, això. Poquet a poquet, com vaig avançant la partida, anirem mirant més jocs així el resto. Dimecres hi vas anar per gust a la partida de Guadassuar, a tu el va pillar també jugant la primera de Guadassuar. I la partida que va enfrentar a Fageca i a Puchol, pràcticament quasi tots els jocs es feien des del rest. Hi havia més tendència a fer-lo des del rest que des del dau. Sí, i aquesta partida va ser molt bona, no? Fageca, igual que Puchol, van jugar barbaritat. El que passa és que Fageca després va posar més a l'aire, va entrar més en joc que Javi, però una partida molt bona. Ho diuen també les cròniques, diu Fageca en la mà tenia el manual i en l'altra la volea. Pues sí,
La veritat que fa gent que té una volada impressionant. Esta xica era Paqui Roldán, que feia un programa d'aeròbic en la tele, no sé si te'n recordaràs, en Canal 9, jo en darrere. Era molt jove. I el Babalà. Era la pilota? Sí, a l'home més. Sí? Sí. Santi, que enguany no el vau tindre la selecció perquè ell va dir que volia preparar-se per la individual, no volia desgastar-se, va ser una decisió d'ell. Ah, no, perdó, Santi sí que va anar. Sí que va vindre, sí. Sí que és de veres. Que el vaig entrevistar quan vau eixir de l'aeroport. Sí. Molt bé, pujo a la gaire. Ja està passant, li ho canta Pedrito. A veure que se'n casta viva. Busca la porteta del bar. Que bé, ha buscat ara a l'esquerra Pujol. I 15 per a Pujol. No he tingut a Santi ahir, que he vingut a l'esquerra i... El nou va jugar Santi, és que m'he anat el cap, era a Llargues. A partir de festes del meu poble. A partir de festes del teu poble. Sí. A Sella, el dia que estàvem a Sella... Va faltar a vindre allí a la partida. Molt bé ara Pujol de l'au, molt bé. Apretant-la allà a l'esquerra, que... Ese dia estava ell en la gent del Vall de la Guar, allí en Sella, celebrant la festa. La festa, de... sí. Faldau Pedrito. A ferida, perdó. Pujol. Santi, que la té bona, se va dirigir al parquet. No. Mare de... Era un missil. Això com anava per allí. A veure qui ho para. Si hi ha una repetició, a 95 per hora. Posa la mà i veuràs. Que bona ferida ha fet Pedrito. Arrere Santi, ben dirigida. Li entra bé de voler a Pujol, vol buscar-li el Pouet. Bona tallada de corda. Una miqueta complicada jugar aquesta pilota. Ha perdut la concepció de l'espai. Quan va a l'escala i això i trenca perquè s'hi pot allà, molt difícil. Vali 15 per a Pujol. Té plantat Santi. Toca en la porteta del bar, 15. 30 i val, a veure on... Este joc en cau. A Santi, si li haurem preguntat abans de començar l'individual, on vols arribar? Imagina que si dia arribarà a la final i ara un somni... És un somni que es pot fer realitat. Allà té Pujol, l'escala està a parar. Està a parar perquè impacten en els homes que estan abans del 6. No passa del 6. On dius que la tira? La pot tirar dalt o la pot tirar baix? Jo penso que la tira dalt, no va arriesgar-se. Anem Calbotet. La tira dalt, no arriba. Encara baixat. Acompanya la vista, que forta baixa. Encara la trau... No. Anava cosida la muralla. Joc per a la Pujol. Igualem a 25. Així no acaba de despegar ningú. No, és que no... Ha tingut ahí Santi per parar l'escala, li dona col, Pujol molt bé i anem a l'esquerra. Estan un poquet... encara... Ah, doncs ja s'anul·la la primera pilota del dia, perquè estava en un... Saps quin ha segut? La del rebot, que ha perdut allí. Correcte. Santi, que la que anava a 95 per hora, pega en la paret. I clar, és a una velocitat de vèrtigo. Ahí pegarà, i ara és quan li pegarà per darrere. Clar, no se l'espera. Ja veus, li pega l'home i encara torna a deixar. Fa més mal que una pedra a la pilota de baqueta. I ho dic per experiència. T'ha pegat alguna, no? Miguel. Miguel en el turmell, en un mes on podia pagar el calcetí. Un trofeu Milar 7 i mig, en Pedreguer. Molt jugat. Buscant la careta, era mortal de necessitat ese golpets. Molt jugat, Pujol.
a Mondau, Santi. Contesta Puchol. Té que rectificar. La fàcil, el que la té plantar és Puchol. Sí que es pot encarar dalt. I troba aquell forat. I tindre. Ara veus que Puchol s'ha agarrat així del resto. I allí una bona escala, la que dona la galeria del Dau. I allí és un bon amagatall per enviar la pilota. Es prepara per a ferir Oltra. Oltra, que en l'any 87 va jugar una final de l'individual al Trinquet del Surdo, al vell Trinquet del Surdo de Gandia, que representava la família Peris, i on va guanyar Freddy 60-25. Com bé sabràs també, abans, tots els que siguin del Genovés es comencen jugant al raspall. Va ser Isir Paco el Genovés i ja es va imposar la moda de jugar a dalt. A colp. Bona palma de Santi, pot ser mortal. Molt bona, Santi. Torna a ser l'home 15, com el van batejar el Tato i Núñez. Un Santi que m'imagina que tindrà ganes de jugar el banc allà de Miger, no? De Miger, no, sí. I té potència per pa fer-ho. I tècnica, ho té tot per ser un bon, molt bon Miger. Mitja d'Oltra, no, sencera, és val. Val blau. Té bona. Arriba la jugada Puchol. I torna a buscar l'esquerra. Molt bona. Puchol. Ui, s'ha fet mal. Raspaten els dits en la paret. Així que Sanse deixa pilota per la muralla. Estem en vali 30 per a Santi. Està parat. Va passar molt Puchol i Sanse esquerra ahir. A veure si busca el palquer de baix o dalt. És agarrar-li el puntet. Ja va Calbotet. Pega en la porta del bar. 15 per a Puchol, encara està queixant-se de... Sí, eixa pilota... De la nota de la muralla. Ahir a pegar la paret, haurà xapat la pilota en la paret. Esa és. Veus que Sanse. Molt bona, Santi. Torna a tindre el bal. Pareix que no siga un dau el bo, però Santi fa un dau espectacular. Félix a vegades també m'ha dit que allí en el Trinquet de Mula també li agrada, quan t'entrena, jugar de rest. Sí, he anat 4 o 5 voltes entrenant en Félix i també l'apreta. Que bé ara Santi. Molt bé, Santi, molt bé. Que bé, no? Ho va fer dibuixat. Lo següent. Ho va fer dibuixat. 30-25. Tots els docs van caiguent del dau. Soc una miqueta típic aquest individual, perquè la primera partida que vam fer, la de Villarreal, enfrontava Soroll i a Puchol. Va haver un moment molt bo de la partida, que és quan es va aproximar Puchol al Soro i estaven en 35-30. Que d'haver fet aquest joc i haver igualat a 35, doncs igual ves una altra cosa. S'ha vist una altra cosa de partida. Parla Pedrito amb Santi. Ja està feta la ferida. Bona palma, Santi. Jugada típica de Miger. A pressa, li diu Pedro. Allà està funcionant la volea de Santi. Contesta Puchol. S'obri la pilota. A veure, ja ha arribat. Dime algo, li diu Santi a Pedro.
però també sabia enverinar la pilota. No, ahir el rebot anava molt, molt fort. Ahir el mèrit ha estat Pujol. De Pujol. Pujol l'ha apretat. 15 per cap. Feliz Pedro Carrilero, alias Pedrito. Està parat. Està parat el 6. A veure, la caiguda d'escala no li sit bé a Santi. Però que s'encararà igual, pensa jo. S'encararà dalt i... Ahí ara està. Sí, ha donat una miqueta més que adés. Sí, s'has quedat. 15. De penal fa el 15, Santi de Finestrat. Un Santi que va ser dels més precoços en arribar a la selecció, no? En 16 o 17 anys. 17 anys, crec que va ser. 16 o 17. I en 16 o 17 també heu arribat tu o Rodrigo, no? Jo vaig arribar en 16 anys al Mundial d'Equador. Recordo un dia que estava canviant-se Santi en el trinquer de Guadassuari, crec que estava Miguel, i Miguel li diia, però tu què saps? Si tu eres de jugar a llargues i les tires totes a les teles. A les teles. Estàvem jugant, sí, jugant de company aquest dia. Era poc després d'haver acabat el bancaixa. I jugava Miguel de Rest i Santi de Miger. Una partida que la portàvem molt ben encarrilar i com feia calor, li suaven les mans i li anaven les xapes i diu que ve les estrales a cada vegada que tenia que pegar-li a... Això s'ha passat molt en estiu, això... Que ve Santi. Molt, Pujol. Continua l'escopeta Santi. És a Jacob. A Col també la canten a Santi, ja la té passar. Es perfila Pujol buscant la careta. Molt bé, Pujol. Molt bé, molt bé. El mèrit de Pujol. Val i 15 per a Pujol. Molt ben jugat, Pujol. Està parat. La primera l'ha errat, la segona caiguda d'escala sí que l'ha feta bé. I la tercera ve el desempat. Calbotet cap a dalt. A veure què fan els escalons, es queda. És eixa la pilota de caiguda. Sense complicar-se la vida per a dalt. 30 i val. Continuament, bevent aigua, Santi. És molt important hidratar-se en aquestes partides perquè... Doncs abans d'eixir a fer el calfament ja s'hauria begut mig litro d'aigua amb beguda isotònica. Primera mitja. Mira el marcador, Santi. Sap que té el Val Pujol, intentarà llevar-li, el passarà a dos. Encara no s'ha pintat ningú joc des del rest. Bona volea. Ja la té passar. Pujol s'ha fet avant. Santi. La canya. Pujol. Baixem a dos. A 93 per hora. Quasi res. Quasi de papeleta. Santi la du molt violenta. Si arriba a la final, creus que arrastrarà un munt de gent del poble a Montcà o queda una miqueta llum finestra de Montcà? Queda llum, però Santi té molta gent darrere, no? De Finestrà, de tots els pobles de les llargues. De la Marina, estaran allà dalt. Torna a tindre el Val, Pujol. No s'ha fet ningú joc net en tot el que portem de partida. De Santi, Botibràs i la canten a Pujol. Busca la careta, bona palma. Bona palma i 15. Molt bé, Santi. Es diu, en la teòrica, que la palma és un colpeix defensiu, però si el saps fer bé, és ofensiu, netament, com este. El que més veig així en aquesta foto del Pato, té una palma espectacular. Te l'apreta com si anava de bolera.
a l'aire i la canten a Santi. Altra bona palma. Perquè havia esbarat una miqueta Santi i havia estat a punt de desequilibrar-se. I ara ha de passar, ha de recular Pujol. A veure l'esquerra i ara ha de passar. Tot el que és passar-ho ja és positiu. Tot li dones feina a l'altre. Estem així. Pujol. Deixes que a veure la morteta, morteta. Mira, en cas capritxos de baixa. La pelota que està a punt d'afaitar bigots per ahir per l'escala. Pujol. Palma, a rebola juga Pujol. Bon salt el que ha fet Santi. Era difícil arribar a esa pilota i poder impulsar-la amb força. Que bé, que bé, que bé. I també. Un tinge. Un tinge espectacular per part dels dos. Però a mi meritoria ha sigut la pilota que juga a l'alt, que tens que entrar com un porter a rebutjar. Si no la juga aixa, li passa el rebot i anava molt mal a jugar. Físicament molt fort, molt sencer. Santiago Ortuño Joaquín, Santi de Finestrat. Santi té un físic... un bou. També està cursant estudis de magisteri en València, no? De la part física. Física i deportiva, sí. De Pujol, molt bé també Santi, però quan dius molt a favor d'un, pot vindre el 15 de l'altre. Doncs tanca el joc, primer joc que cau des del rest. Pot ser important aquest joc, a partir del rest. És el primer joc que ha trencat. Estem donant 10. La duració d'aquest joc, 7 minuts i mig. En pilota és molt bones per part dels dos. Sí, han jugat molt ben jugat els dos. Recordem que l'any passat... Santi també va arribar lluny, eh? Ell cau en semifinals contra Álvaro 30-20, però perquè es lesiona el muscle en una partida que estava disputant-se a Guadassuar. Ja està passada. Està parat. Pilota que ha anat a l'escala abans del 6. Pilota que es pot encarar dalt. I no troba el 15. Santi, tallant corda, buscant la careta. La cicleta plantada. A l'aire li entra Pujol. Bona palma de Pujol. Torna a carregar, Santi. Està fent i jugant molt per davant a Pujol. Quan la té damunt l'escala no s'encara dalt ni al col, per davant totes. A buscar peus. En la idea feta. Sí. Pujol també pot tindre un handicap. La persona contra més alta és, el punt de gravetat el té més alt. I tot el que és maniobrar per baix, com que te costa una miqueta més. Pujol per baix també la du molt violenta. Passa que Santi l'apreta. I ha ferit ultra. Bondau el que fa Santi. La passa Pujol, 15. Això és el que parlàvem, Pujol ahir al rebot. A 500. Feliz Oltra. Ha rebut la jugada Pujol. Es fa avançant-hi. Es perfila bé, mira aquell estès.
com busca la galeria d'Hidalgo. Això sí que és una pilota en cala. Mira, encara ha passat. Acaba de perdre-hi una ocasió de quedar-me callat. Ha de passar. Carrega Puchol. Bona talla de corda. Espectacular. Espectacular. I el públic ho agraeix, això, aquestes pilotades. Estos són de finestrats, sí, sí. Que capritxoseta és la pilota. Sí, sí. Mira que poques vegades la visió ahí dalt d'esta tauleta que tenim a la nostra dreta. Pot anar al palco, agraeixit. Bon colpets de Puchol. Allà va tornant-ho tot. Así que le puede entrar en gana Santi. La pelota toca tamborí, se ha vingut cap a dalt. Santi intentant portar d'un costat a l'altre a Puchol. No diu res el marxador, per tant és bona la pilota. Toca Bolinxó. Santi. I ara no li entra bé Puchol. Val, i 15 per a Santi. Ha tingut la bolera i no s'ha posat en ella. Les postures diuen que s'hi donen de 15. Està en val Santi. Podria fer 40 per 25, 3 jocs, seria un avantatge també important. Està descargant-se sobre el plat de Santi. Puchol. Santi buscant els peuets. Està petant. I trobant-lo, sí. Torna a fer el joc Santi al dau. I ara ja se'n va a 3 jocs d'avantatge. Aquesta avantatge pot ser molt significativa en la partida. Dimarts torna a recalcar si ho va prendre en resignació a Massamagrell. Diu que era el pitjor lloc per a jugar contra el Soro, en sa casa. En un Trinquet que també diu que la pilota és de forma diferent en el rebot. Sí, vaja com vaja, la pilota sempre diu, no? Sempre va per a dalt la pilota. Entonces, la piloteixa que té Santi poderosa, pues, en ese Trinquet, pues, no li serveix. Es va resignar, diu, mira, si tinc que fer una empastrà, la fas contra el Soro, que és lo més normal, perdre contra ell. I guanyar les altres. I guanyar les altres. I va guanyar a Fageca, 60-50. I avui va per davant. Contra Puchol segon. Allà està apretant-la. I serà colp. Però anava també molt complicada per a Puchol. Sí, Santi. Si toca parets i això va molt, molt ràpid a la pilota. Ferit Pedrito. Ara la porra. Santi, quan millor estava per fila per a la volea, però això és el que té la pilota. Volia fer la 15 de la primera ahir. A vegades, quan t'engolosisses en ella... Ella va al dit. Ferit Pedrito. Per davant li té que entrar, però sense força Puchol. Ara sí que la pot buscar Santi. El del Soro, ahí el Soro Puchol. El que apreta de Santi. A veure, perquè igual li ha donat excessiva força. Mira, mira, sí, mira, sí, mira, sí. Mira, mira, mira. Massa força. Quan els escalons són de formigó, escopida la pilota i ara queda la tira a la llotgeta, al palquet de baix. La pilota està fent coses que... Trenta y quince para Santi. En la pedra, Pedrito. Carrega Santi. Ha de defensar, no pot. Puchol. Pedrito està apretant-la molt també de la ferida. I això se li nota a Puchol, perquè després Santi carrega. Val i 15. I pletòric de moral, Santi de finestrat. Mira-la. Mira, Pedro. Me fa un altre.
i es posa ja en 45-25, 4 jocs d'avantatge. I joc que també fa Santi a la part del resto. A la part del rest. Ja en té dos. El que ha sumat 35 ja i el que ha sumat 45. Està apretant molt Pedro, eh? Ahí Javi està patint. Anem a veure les estadístiques. Prou equilibrades. Errors, onge i onge, està... Colps, estan per estil, també. Sí. Clar, les tenen que tocar per igual. Són dos, és que juguen. Ui, l'estadística més clara no, no pot ser. La tira per baix a la Santi, vol apretar-la tant. 15 rots. Peris Oltra. Faldau. Santi. Està viva. Puigol, que la pot encalar. Pot caure, això. Vista. Pues cau. I ara. Bon I ara. I ara. Ese gol de brat de Santi és... Així està clar. Per jugar a l'individual, o tens un bon joc a l'aire o estàs en desavantatge. Sí, perquè diu molt, no? L'aire a voler i tot això, doncs... És poder fer un bon dau, guanyar metres... Conseguim en el tenis, no? Traus, te la torna i ens hi ha volea. Clar. Puigol. Això ja no cau. Pot trobar la galeria del dau i la troba. 30-15 a favor de Puigol. Estan donant de 20. Airen Pelayo també va iniciar ja directament donant de 20 i de 25. Sí. Salina de Santi. A rebot en jugar. Molt bé. I tantíssim, que estava ben jugar. A dos. És el que parlaven, si eixa Pujol li havia entrat a l'aire, a lo millor Santi havia anat a remolque en eixa pilota. A deixar-se la bo de braç ja fa més metres. Feliz Oltra. Entra Santi, picant muralla. Molt bé. I buscant de rebot la careta. Puigol. 9-15 i es posa en vali 30. Puigol hauria d'estar un poquet més davant per buscar les de bolera, no? Si no, si Santi la pica aixina és molt difícil. Com que sigui molt bon reboter. Molt bé, l'apreta per davant Puigol. Aixina l'apreta de bolera. Santi fent regular a Pujol. Ara té planteta Santi, i sí que pot desplegar el braç. Toca tamborí, pot botar i pegar. A dalt. Se'ls queda. L'ha tingut ahir Santi. L'ha sí. tingut a Santi bo de braç i s'ha calentat en ella i l'ha tirat al tamborí. No és fàcil jugar a pilota perquè sempre tens que prendre la decisió correcte. Adequada o la correcta. I això, en dècimes de segons, és complicat. Sí. Com ara. Ara s'enganya Santi. Per mi és que encara està pegant-li voltes al 15 anterior i és el que no pots fer. Sí. Això té que passar i ja està, i jugar. Està dient-li Voltra que... A Puigol. A Puigol, que intenta jugar a l'aire o... Té vali 30 Puigol, que està al rest. I ara no pot. Un dau molt ben fet de Santi. Ja troba jo tocat a Puigol. És veure-li la cara i sí, canvia completament. 25-45, ja pesa. Ja pesa.
ese marcador i tot, el cansanci, va sumant-se, vaig jugar el dimecres, tot això va sumant-se i... Estem en Bali 30. Si Santi fa este joc tindria un punt més. Seria una passeta més cap a la final. S'encarnissa en la pilota Santi. La passa Pujol. Bon 15, pot ser un 15 per aplaudir. Estan traient el millor del repertori. Molt. I Santi, que està en 50, ja té 3 punts. Fatxeca ne té 4 i aquesta partida encara no s'ha acabat. Encara ne pot agarrar un o dos més. Seria molt bonico per a ell, no? I per a l'espectador també, un mitjer, una altra volta, recordar això de Grau. I jo penso que si arriba Santi a la final, no crec que es doni un 60-20 en Montcà. Ja no és el mateix Trinquet que Massamagrell. Montcà és diferent, és més gran, les muralles són més grans. Santi allí pot fer molt bé a l'aire. Encara que digues, Soro s'ha passejat. Soro està molt fort i tot el que diu, però... Està apretant Santi. Ara porta una marxa més, una o dos. Mala sort, el públic no podia desaparèixer. Les pilotes són molt complicades de jugar. Ara parles sentint el jugador. Ai, en l'espectador. Són amics d'ell, són de Finestrat. No s'hauran fallant això. Allà està la volea de Santi, pot anar dalt. I pot tornar, massa forta, sí. Ara apreta Pujol, bona palma, boníssima. Clar, dins. Digo, ¿por qué? Pero mira. Encara eixit. Ara busca la careta. Molt bé. I fa el 15. Està jugant molt bé, Santi, tocant totes les parets i tot perquè Pujol vagi darrere. La Santi. Es fa avanta allà els... 6 i mig, pràcticament. Ara li cita colp a Pujol, que la pot encalar. No, tornarà. Santi, buscant el Turés. I troba el parquet. Està jugant molt ben jugat, Santi. Pujol, això també la té d'alt i li cau. Això és molt mala sort. Ja ferit Pedrito. Bona volea. Que ben dirigida, Palquet. Està trobant-ho molt fàcil, Santi, de Palquet. Està fent la partida de la seva vida. Pujol hauria de tocar-li un poc més la paret o això, si no, Santi. A volera és molt Santi. Jo el dia que es va lesionar Álvaro vaig anar a sa casa a entrevistar-lo, vaig parlar amb ell. Dic, què en dius de Santi? Diu, Santi... Pot causar algun disgust per ahir. Santi enganya. Ahir és que no, però enganya. Aquí estan jugant els dos ara. Allà va Santi. No vol complicacions. Fa el joc, està en 55. A un joc està. A un joc d'estar en la final. Tercer joc que cau del rest. Està agarrant aire. Els nervis que tindrà per dins. Però jo l'he vist avui molt bé, anímicament, quan ha arribat al Trinquet. Diu, avui és per a disfrutar. Sí, és un dia per a... La idea clara venia. Per intentar arribar a la final. Diu, el que em va passar dimarts en Massamagrell, en tota la temporada possiblement ja no em torni a... o correr. Això passa poquetes voltes. Però el que deia ell, no, millor que em passi aquest dia que no li passarà avui. Si tens que pegar amb pastrà, doncs la pegues el millor dia. Perquè diu que va haver un moment que ja li va entrar la risa. Sí, la risa tonta, la risa tonta, això.
estava mirant-se en Astorgano. Diu, és que no... Què em passa? Sí. No me'n ve ningú a la mà. Pot ser l'últim joc de la partida. 15 que fa... Santi, jo ara me posaré els microcascos. Tu, de si no, no te'n vages. Jo no me'n vaig. Ja està jugant Puigol. Santi, dirigint-la al Poet. Puigolet, ja la té passar. Li buscat els peuets a Santi i a Quinzens. ...55-25 està la partida. Pel dau, Santi. Puigol. No la passa. 30-15 a favor de Santi. A 2-15 està Santi de... d'estar en Montcal pròxim diumenge i aprofitem per a recordar que la televisarem en directe a les 11:30 per 9-2 i després, com és costum, tots els diumenges a les 3 de la vesprada en diferit. Li canten la volea a Santi. Bot i braç de Puigol. Ve la pilota correguda d'escala. Santi per davant juga. Puigol tallant corda i fent el 15 Puigol, a 2. Puigol no es dona per acabar la partida. Puigol avui tenia la lleugera esperança o la remota esperança de veure si podia guanyar la partida. Quedar tercer. I quedar tercer. Que també és meritari, perquè ell és debutant d'enguany en l'individual. Juga Santi. Volea de Santi, la fa anar cap al Poet, a veure perquè s'envenena. Estem en Bali 30 i l'altre. Santi, que té l'oportunitat de clavar-se en la final. Bali 30 i l'altre. Feliz Oltra. La porra Puigolet. Quina valoració final fem ràpidament, Pablo? Santi ha jugat molt ben jugat, buscant els peus a Puigol i això ha merescut. I això és un eixo històric per a ell. Pues recordem que l'última vegada que un mitger va jugar una final va ser en l'any 2000, quan Grau li va guanyar a tot un Álvaro. Nosaltres ja estem en la canxa i anem a abordar a Santi de Finestrat, que primerament anirà a rebre les felicitacions de tots els veïns. Vaig a furtar-li un moment a Jota i me'l porta així davant de càmera. A veure per què va passant el públic. I a veure si podem armar la càmera. Santi, en primer lloc, l'enhorabona. Gràcies. Des de l'època de Grau, que no arribava un mitger a la final de l'individual, ja comences a fer història. Sí, bueno, la veritat que per mi era una il·lusió, no? I Grau ha sigut sempre un referent per mi, no? I la veritat que, pues, mira, molt il·lusionat, no? I sobretot ara sí que vaig a disfrutar, no? De moment, perquè, home, com a objectiu tenia arribar a semifinals com l'any passat, però, bueno, visto lo visto, que podia ser assequible arribar a la final, pues també em va il·lusionar un poquet, no? I la veritat que ara que estigui a ella, pues ara ja sí que vaig a disfrutar i les finals estan per jugar-les, no? Guanyar i perdre està ahí i res, sobretot disfrutar ara el moment. És un dels millors moments de la teva carrera esportiva o el moment més dolç? Sí, bueno, la veritat és que jo ara me trobo molt bé físicament, me trobo molt bé jugant i molt a gust. I sobretot és això, que hi ha jugadors que potser no els agrada molt jugar mano a mano, però jo disfruto jugant, jo sabes, la pista, no? I això, cada un té els seus gustos, però bueno, jo la qüestió és això, que me trobo molt bé i disfrute. A tu ningú t'ha regalat res, perquè si recapitulem en la història, l'any passat en Pedreguer estàs iguals a 50 contra tot un Soro. I després te lesiones en Guadassuar, Joan contra Álvaro. Sí, no, la veritat que l'any passat vaig tindre molt mala sort, no? perquè vaig tindre ahí en el Soro un Pedreguer, no? Que si haguera guanyat, pues no sé què haguera pogut passar, no? I damunt ja, quan vaig jugar contra Álvaro, no? El gran Álvaro, que ja per mi va ser un plaer, no? Poder jugar contra el número 1, però vaig tindre la mala sort que en 35-20 o per ahí em vaig lesionar i no vaig poder acabar, no? Però bueno, enguany s'ha comportat bé
les lesions, no? I sobretot que m'ho ha preparat un poc millor i venia més confiança, més fort i s'ha notat, no? Enguany li has guanyat els dos restos més joves i després la partida de Soro possiblement siga una partida a tindre en compte, entre cometes, perquè jugues en casa del Soro i possiblement siga el dia que pitjor t'has trobat tu en el trinquet. Sí, no, la veritat és que el dimarts allí massa magre contra el Soro, la veritat és que va ser un dia per mi, més que tot, pues, per borrar-lo, perquè és que és el típic dia que vols fer massa i no tinc res i no es peguen a les mans. Igual que avui, per exemple, al rebots, estic bé, em fico en ella, el Dagu també el faig ben fer per ahí dins. El dia massa magre era tot el contrari, era tot és el dir gros, el Dagu mal fet, rebots a col pintats per en terra i, bueno, pues, res, allí vaig estar parlant també que va vindre el preparador i li va comentar, olvídate de hoy, disfruta, y el domingo es tu final y a muerte. Pues así es presente, el gran finalista. Serà la cita el pròxim diumenge de matí davant el Soro, al Trinquet Blau de Montcada. Ho televisarem per 9-2 en directe i després en diferit. Es deixa en Santi de Finestrat. Adeu. Adeu. Gràcies.